Jo sóc més de Breaking Bad. Respecto que us agradi Lost. A mi no m'agrada tant, jo prefereixo Breaking Bad, però, ei, és respectable. Ara, a l'estadi, tots en blanc i blau. Quan sortim a navegar ens podem trobar en diferents situacions. Podem trobar Garbí, que hem de virar una miqueta més cap a terra, o podem trobar Llevant, que llavors hem de vigilar una miqueta els núvols. Però a l'estadi, tots són blanc i blau. A mi m'encanta la natació. Al meu temps lliure m'encanta anar a nedar. Això sí, entenc i respecto que hi hagi gent que prefereixi el running. Però a l'estadi, tots en blanc i blau.